Hola, què tal? Soc el Dani i això és Fem el Suec. Avui també un número especial i et recomano que si el vols disfrutar al màxim et posis auriculars perquè aquest àudio és un àudio a 360 graus i es diu binaural, perdó. Es diu binaural, un àudio binaural. Estic posant la motxilla, estic a la feina, aquí no surten. Aquí farem el recorregut de la feina a l'estació del metro. Tinc el Rico, aviam, em sembla que ho tenim tot. Aviam. No ho tenim tot. Hem d'agafar la caixeta, el Tupperware del dinar, que el tinc a la cuina. Anem a la cuina, Rico. Trevligt. Lyssna bara. Ha? Jag ska gå nu så att Okej. jag också... Okej. És un company de feina. Going to take this. Okay. Rico, come here. Va, sortim. Em sembla que sóc l'últim. A part del company de feina, que faré una bosseta de les nostres de Quick Channel, de tela, que tenim aquí. Aviam. Okay. Yeah. Hey do. Come, Rico, come. Va, doncs ja està. Estem sortint per la porta. Sortirem de l'edifici. L'edifici és un edifici ben maco. Hi ha un replà, obrim una porta, pugem unes escales i d'aquí poc sortim de l'edifici. Ara obrim la porta. I ara estem a fora. Perfecte. I ara anem cap al metro. Bé, l'edifici és un edifici emblemàtic d'Estocolm. Es diu Munchenbryggeriet. Antigament era una antiga fàbrica de cerveses i ara doncs és un lloc d'oficines. És bastant ampli. Està just davant de l'Ajuntament d'Estocolm. Si mireu per Google Maps o qualsevol lloc de mapes i busqueu l'Ajuntament d'Estocolm, un edifici molt maco, doncs just al davant, a l'altra vorera del llac, trobareu un edifici de totxana vermella. Doncs aquest edifici és l'edifici de Munchenbryggeriet. Diuen que mentre s'estava construint l'Ajuntament, la fàbrica de cerveses els hi donaven cerveses als treballadors de l'Ajuntament. Els que fabricaven, els que construïen l'Ajuntament. Nosaltres ara hem sortit per la part del darrere, que hi ha una pujadeta una miqueta inclinada. Hi ha un turó just al darrere. I estem en una illa que antigament era la illa dels pescadors, una illa que quasi ningú vivia aquí fa ara com 2 segles, però des de fa unes quantes dècades aquesta zona s'ha tornat una miqueta hipster. Aquí és on tenim, doncs hi ha bars i restaurants, així una miqueta, que estan bé, estan força bé. I bé, per si rebufo, és perquè és una pujada una miqueta inclinada. Ara ja estem a dalt del petit turonet. Rico, ensenyo a la dreta.
segurament l'escoltaràs. Ja dic, si estàs escoltant això amb auriculars, serà el mateix com si estessis aquí. Escoltaràs exactament el mateix. Són les meravelles del so binaural. I bé, ja està. Ara fa una miqueta de baixada, tot recte, i anirem a agafar el metro, l'estació de Maria Toriet. Toriet és plaça, seria la parada de la plaça de la Maria. És una antiga església que hi ha en una plaça. No passarem per la plaça, sortirem per l'altra sortida, que és la sortida de la comissaria, que és on ara ens anem cap allà. I estem, ja dic, a ple centre d'Estocolm. I bé, com he dit, l'Ajuntament, l'edifici de Münchenbryggeriet està plena d'oficines i hi ha empreses, la veritat, conegudes, sobretot si us agraden els videojocs. No sé si us sona l'empresa Mojang, que són els que fan el joc de, com es diu, que construeixes en blocs, Minecraft, això. El Minecraft, doncs, està fet aquí a Suècia, a Estocolm, i a l'edifici on nosaltres tenim l'oficina, a Quick Channel, compartint l'edifici amb la companyia que està al darrere d'aquest videojoc tan popular. Que per cert, mai he jugat, però jo sé que és molt popular. Mira un gosset. Rico! Va, Rico, va. Rico, va. Hello! Va, Rico, va. El Rico és molt sociable. I bé, ara creurem un carrer principal que es diu... No hi veig clar encara. Hornsgatan és un carrer principal, i aquest carrer, per exemple, normalment quan posen mesures de cancel·lar o de no permetre conduir cotxes que contaminin, aquest és un carrer dels que són els primers que apliquen les noves lleis. Aquí ara, per exemple, no poden passar cotxes que portin rodes amb claus. Aquí l'hivern recomana, és obligatori a l'hivern canviar les rodes i posar rodes d'hivern. Les rodes d'hivern poden ser de 3 tipus. Poden ser de claus, que no estan permesos en alguns carrers, com per exemple aquest. Hi ha altres que són les que porto jo, que no són claus, és una espècie de goma especial. I després hi ha una tercera que és una espècie com de claus, però que són molt més claus. Són com... L'altre són pues, com petites, com si tinguessin pedretes o petits insercions metàl·liques, però l'altre ja són claus. I això ja aquí no ho veiem. Hauríem d'anar molt al nord de Suècia per veure aquest tipus de pneumàtics. Aquí els que més que veiem són aquests de clauets i els sense claus, que són els que porto jo, perquè com que moltes vegades he de portar el cotxe a llocs cèntrics, doncs hi ha molts llocs cèntrics que prohibeixen l'entrada d'aquest tipus de cotxe. Bé, ja estem arribant a l'entrada de l'estació de metro de Maria Toriet i ara entrem, s'obren les portes i seguim. Bé, el meu metro surt d'aquí, suposo que de 6 minuts, ara ho veurem, no surt el rètol, luminós encara, seran uns 6 minuts, calculo. Bé, ara posem el tiquet, l'abonament mensual, la targeta. Enrique, com?
Té un gos bastant gran, tipus Rottweiler. I ara baixem per les escales mecàniques. Darrere, endavant. Són, perquè facis la idea del soroll que hi ha al metro, són les 5:42 de la tarda. Una parada bastant cèntrica. Suposo que notaràs que la gent no parla gaire. I si parla ho fa en un volum una miqueta baix, en comparació. Anem cap a la dreta, a l'esquerra just acaba d'arribar un metro, ara a la dreta també acaba d'arribar un metro, aquest no és el que agafarem. I anem a la cua del metro, i la meva sortida de casa està a la cua del metro. Anem caminant, el metro fa poc que ha obert les portes, seguim caminant. Han tancat portes. I ara se'n va. Doncs bé, suposo que el meu metro passarà d'aquí uns 4 o 5 minuts i m'acomiado de moment en aquest capítol. Moltíssimes gràcies per ser aquí, per fer-me companyia, al Rico i a mi. D'aquí 4 minuts exactes passarà. I bé, ens escoltem en el proper capítol. Fins aviat!